aquí a la plaça Generalitat per llegir poemes i escrits tot relacionat amb Sant Jordi, tot organitzat per l'Associació de Dones i la revista Abans del Palau d'Anglesola. Gràcies per la vostra assistència. Molt bé, gràcies. Gràcies, Montse. Anem-hi fresca. Recordes, pare, l'olor de verd i el so de mil ocells que ens acompanyaven? I la camamilla inundant els camps dels arcs, vora Bellvís, estenent-se cap a Linyola? He vivido poco, me he cansado mucho. Quien vive de prisa no vive de veras. Quien no echa raíces no puede dar frutos. Ser río que recorre, ser nube que pasa, sin dejar recuerdo ni rastro ninguno. Es triste, y más triste para quien se siente nube en lo elevado, río en... Les fulles de l'arbre de la vida i la por que no ens quedi res de tots els ahirs no deixa de ser una petita angoixa. Ha sigut realment un somni que ha passat volant, esdevenint una melangia que no puc cap... Vull ser pescador famós, sortir a la Mar de Plata, respirar l'aire gelat, escoltar el soroll de l'aigua i arribar a port carregat. Avi Andreu, si tu m'ajudes i em dius com fer-ho bé, jo en seré bon alumne, explica't, t'escoltaré. ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا لكنه غريب في من يعذبه وليس يقبل لا لوما ولا عدلا Si tuviera el control de mi corazón no habría elegido a nadie más que a ti y nadie en tu lugar me hubiera agradado en el amor es que mi corazón desea a quien lo atormenta en paraules, les paraules expressions idees i pensaments que poden dir poc o molt. Ja en plena primavera, una rosa esclata al cor. Missatges d'amor ens porta, perfums i olor de flor. No vull dir que riguem tot el dia, ni es pot ni cal. Tenir humor vol dir tenir moral i tenir moral vol dir tenir valors. Estar d'humor vol dir tenir una bona disposició. Tots junts, que el vespre és curt i el dia arriba. Cantem ben alt, cantem ben fort, que el cant és boig pel cor que estima. Cantem l'amor que portem dins, fem-lo arribar dalt la finestra. És un poema de mi país, que lo porto sempre aquí. Luego, a ver. Steluțe în genele ei, de Mircea Cârtănescu. Ningea pe Colentina și erau steluțe în genele ei. Tramvaiul 4 potea înzăpezit la scurt. El padrí de Cal Pambarra era el vell més vell de Valcalforges, un poblet de pagès on la gent madura a 30 anys. Després dels atemptats islamistes de Barcelona i Cambrils, en Melcior va arribar a la comissaria de la Terra Alta havent conduït primer Sucull. A dalt de la muntanya que domina com Miranda els vells termes lleidatans, sent l'aire un campanar fet per titans o per homes de raça gegantina. Se'l sent apenes quan miola, tant el seu timbre és dolç, discret. Més si la veu min veu rondina... Roses for the girl, a book for the boys, in this special day. Never we have to be sad, together we are happy. George Kills. Capses de vidre, ni d'or ni de metall fi. Volem la rosa a Catalunya esplendorosa, plena de color i lliure de qualsevol opressió i verí. Preferim dracs que regalin roses. Això és, Lúmia és un teatre. Si no és un tema actor i ell, dar un xer a l'altre teatre, tendeix per escena, esti xerrei. Per què t'abrem el teatre, el lumi, el joig corolul, n'hem batzat, si no hi és, nix, mecar, sufleul... La més valenta princesa, que viu al gran castell. Sóc el més vell cavaller que passeja per la primavera. Es trobaren a la vila, del Palau d'Anglesola, ja afegeixo jo. Es trobaren dins de... Compte amb mi...
quan succidin els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis. Thank you.